Nosotros lo único que queríamos era que se visibilizara la convocatoria internacional, que las mujeres salieran a la calle para defender sus derechos y además mismo día, misma hora, a nivel mundial. Alemanya, Hondures o Turquia. Exigim que els governs deixen d'usar insults misògins, que es prenguen mesures concretes perquè les dones puguen caminar amb tranquil·litat, que es tracte la violència masclista com una qüestió d'estat, amb un compromís real per part de tots els grups polítics per a la total erradicació de la violència de gènere, que s'adopten mesures d'igualtat en l'ocupació de les dones, eliminant totes les bretxes de gènere i violència contra nosaltres, que s'avancen polítiques de conciliació i de corresponsabilitat entre dones i homes i que es desenvolupen accions de formació i sensibilització en els diferents àmbits educatius, laborals, sanitaris, jurídics i policials que contribuïsquen a impulsar els canvis necessaris. Avui les dones eixim de forma massiva al carrer per a deixar clar que hem arribat fins ací per a quedar-nos, que no anem a consentir que es lleven els drets aconseguits i que la força està en la nostra unió, per la qual cosa fem una crida a la manifestació que celebrarà aquesta vesprada per a reiterar el nostre compromís amb la consecució d'una societat més igualitària, més justa i més democràtica. Moltíssimes gràcies. Todavía no existe, no es efectiva. Hay muchos ámbitos como el ámbito laboral, el ámbito de la seguridad, el ámbito de la violencia de género, el ámbito de la libertad para decidir sobre el propio cuerpo, que todavía queda por avanzar. Por lo tanto, decimos bien alto y bien claro todas las mujeres del mundo, porque es verdad que este es un paro que ha convocado el movimiento feminista en todo el mundo. Decimos bien alto y claro las mujeres del mundo que queremos que esto se acabe ya, porque queremos ser ciudadanas de primera y vivir una vida libre y segura de violencias. Y bueno, luego nos sumamos a la manifestación, por supuesto, de esta tarde que convoca el movimiento feminista del País Valencià. Ahí estaremos con todas las mujeres y con todos los hombres que creen y que luchan por la igualdad.